Estem a la muntanyeta de Sant Cristòfol. És una muntanyeta molt especial per a tots els d'esta ciutat, entre les coses perquè a més de tindre dos col·legis, així, un centre ocupacional i un centre d'educació especial, és una àrea recreativa on hi ha banquets, aigua per a beure, etc. i uns paellers. Bé, des de fa ja més de 20 anys venim reclamant una intervenció urgent, ja veuen vostès, 20 anys demanant una intervenció urgent així a l'autopista. Aquesta autopista fa un moment estava comptant els vehicles, passen al voltant de 120 vehicles per minut en un sentit i en un altre, de manera que el soroll que se crea així en esta situació fa quasi insostenible el viure i donar les classes en aquests dos col·legis. El que hem fet recentment és instar a que el nostre senador Carles Mulet presentara una altra pregunta al Senat per a saber què és el que pensa fer respecte a aquest problema l'estat espanyol, en concret infraestructures. A més d'això, fa uns anys l'Ajuntament van fer una auditoria acústica i ja assenyalava com un dels problemes més importants de la ciutat el soroll generat en aquest indret, que no sols afecta a aquests dos col·legis i al paratge natural, sinó que a més afecta a tota la ciutat. Fa un momentet, mentre venia, anava escoltant com ja també a les vivendes que hi ha darrere de la muntanya s'escolta un soroll que és realment insoportable. Des de Compromís no pararem d'insistir a que el responsable de posar les mesures adients a este pas les faça. No ens cansem mai de demanar millores per a la nostra ciutat.